et casares de dol. Com de dol vares rebre al poble la primera comunió. De dol sempre. El dol sobre el teu cos en els dies solemnes. Sempre de dol. Les cames llargues d'adolescent que creixia de pressa i sense vitamines. Aquelles cames llargues i quasi sense gràcia. Aquelles cames tristes. L'estiró de la guerra que et va fer dona abans de la primera sang. Aquelles cames que tu no sabies com posar, que sense tu semblava que creixien. Trista, trista València, quina amarga postguerra. Ens ompliren d'espases la sintaxi, d'arcàngels durament immutables a la porta dels cines, mentre reivindicaven prades de garcilaso, marbres asexuats, vetlant sempre les armes i vetlant la retòrica. Carregaments de sucre que desapareixien de la nit al matí. Si ho viu, no me'n recorde. Els camions sinistres que duien l'estraperlo. L'home palpava un cos adolescent mentre ella es menjava un pastís sense participar en allò que el seu cos feroçment succeïa. També veure pel·lícules, o millor somiar, el Coli, el Metropol, el Tiris, en fan dos, el Goya. Quina gana de contemplar pel·lícules! En seguien el curs amb tota atenció, mentre les mans anaven palpant els llocs secrets. Oh, Sunion! La pantalla oferia una sunió d'una sala exaltada de vida i llibertat, de possibilitats lluminoses de viure. No s'havia apuntat mai a ningú partit. Ell, de casa a la feina, i de la feina a casa, una nit, en la guerra, el tragueren de casa i el mataren a Bétera, prop dels forns de la calç. Es morts, tots plens de mosques vora les carreteres. No feu res, no feu res. I ell em va salvar molts. De dol sempre. De dol per a tota la vida.